ells han tornat a vindre nens nous d'un altre país. I a més de Brasil. Espero que sàpiguen parlar català. Tenen una cara que semblen que siguin de males persones. L'excusa de treballar el conte i de preparar-lo han sortit, doncs, idees que moltes vegades els nens tenen que els hi arriben des de fora, que no, mai no s'han plantejat si són realment certes o no són certes, i en aquí el que ens ha donat és l'oportunitat que ells hi pensessin i busquessin realment els motius. Quan vosaltres veieu algú d'una altra cultura pel carrer, que ve d'un altre país o això, el primer pensament què en diríeu? Rihanna, què deies tu? Que em cauen malament. Perquè quan venen a Catalunya, doncs saben català, però no parlen quan estan davant nostre, només parlen quan ells ho volen. Ja, però és el seu idioma. És el seu idioma, no cal que parlin el nostre per comunicar-se. Això és veritat. Oh, què ha passat? Anem a ajudar-les. Corre! Anem! No em toquis. A mi tampoc. Però si hem vingut a ajudar-vos. Què us heu fet mal? Saben parlar català? Quina bogeria! Voleu ser els meus amics? Vam començar a discutir si ens queien bé els marroquins, per què no ens queien bé, si ens agrada que sí que vinguin aquí. I al final de tot vam acabar amb una conclusió que era que no importa de quina pell o què roba portin, sinó com són i com et tracten, si són simpàtics, si no són, i tot això. Que abans pensava que els marroquins no tindrien de vindre aquí perquè no som d'aquí i teníem de complir les costums d'aquí. I ara doncs, la idea que tinc és que no importa com siguin, el que importa és que si són bons o dolents. Que xulo, tu, home. Gràcies.